Hola, companyes! Avui continuem al carrer per continuar preguntant sobre les condicions laborals a la gent que està per aquí. Som-hi! Hola! Hola, Bon dia! bon dia. Vaig a fer-te algunes preguntes sobre cooperativisme. Sabeu què és una cooperativa? Más o menos. Sí, tinc la sort de saber-ho. Sí, crec que sí. Per donar una mica de context, una cooperativa és una empresa formada per persones que s'uneixen de forma voluntària per satisfer les seves aspiracions econòmiques, socials i culturals en comú mitjançant la gestió democràtica del projecte. Doncs et faré algunes afirmacions i tu m'has de dir si són certes o falses. Vinga. En una cooperativa es decideix com repartir els beneficis entre les sòcies. Cert? Vull pensar que cert. Correcte. Sí. Sí, pero porque vi la respuesta. Ups. No val! Cierto. És cert. Durant la Covid, els resultats recullen com la meitat de les cooperatives de treball van augmentar la facturació el 2020 respecte a l'any anterior. Fals. No crec. Fals. Falso, ¿no? Sí, ¿no? Falso. Van augmentar? Jo crec que sí. T'haig de dir que és completament cert. Pues ens alegrem, no? És guai. Oh yeah, oh yeah. El cooperativisme neix del moviment obrer i aquí al nostre país, durant els anys 30, els obrers organitzats van fotre fora els caps de les fàbriques i van cooperativitzar prop d'un miler d'empreses passant a ser propietat dels seus treballadors. Correcte. Cert? A quina època has dit? Als anys 30. Aquesta és més complicada, eh? Direm que cert, va. Cierto, seguramente. Sí? Cierta? És cert, és cert! Oh yeah, oh yeah! Relacionada amb aquesta última, un cop cooperativitzades, aquestes cooperatives van ser menys productives que quan estaven en mans dels patrons anteriors. Uau. Direm que cert, també. Fals. És fals, perquè la cooperativa, Exacte. cooperativisme mola. No crec. No. És mentira, mi gente! Oh! Falso. És completament fals! Visca les cooperatives! Per un treball digne, Cooperativisme.